Abaixa, abaixa, abaixa. Sabeu com es fa una guerra de farina? A baix de les escales. Posa la màquina dintre, s'agafa... Ja va, no? Així? I es fa així. Jo vaig gravant. Ai, a veure quines cares més blanques. Marc! Ai, Marc, que t'has quedat tot blanc. Que guapos. Ui, no, Alejandro, no. Ai, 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 ai. Ai, ai, ai. No! Ui! La càmera està quedant maca, maca, Vero! Que guapa que estàs, Guapa, oi? Escolta'm, com es fa això? Perquè això està gravant, oi? Sí. A torna a apretar.